Hola, molt bones a tots. Benvinguts al meu canal. Avui tinc una entrevista super especial perquè és una persona diferent a les que habitualment faig entrevistes o les que parlem aquí en aquests espais, però per mi suposa un agraïment que hagi accedit i molts records. Recordo que fa molts anys, no sé si tots ho sabeu, jo havia jugat a futbol, evidentment a un nivell molt més baix del que parlarem avui, i vaig entrenar també durant molts anys, que després també vaig fer els cursos d'entrenador de futbol fins al nacional. I un d'aquests anys, quan entrenava, que jo era jovenet, entrenava a Levins, o Benjamins, crec que era, i hi havia un jugador que destacava moltíssim i que no va tardar res al Barça a venir-lo a buscar. Doncs avui el tenim aquí i repassarem una miqueta quina ha sigut la seva trajectòria i sobretot, veure què hi ha més enllà en un jugador de futbol professional que moltes vegades a simple vista ens sembla que tot és molt maco, però també hi ha una part a darrere que no es veu. Doncs us presento, com molts suposo que ja el coneixereu, l'Enric Pallès. Hola, Enric, bones. Hola, bona tarda, Salva, què tal? Què tal, Enric? Com estàs? Quin és el teu moment? Estàs a Noruega amb el Sandefjord, no sé si ho he pronunciat bé. Sí? Quina és la situació actual que tens? Bé, doncs, com bé dius, ara estic a Noruega, afronto la meva sisena temporada a Sandefjord i aviam si el Covid ens deixa començar la temporada, que està programada de cara al cap de setmana del 8 de maig, i ara afrontem l'última part d'una pretemporada molt llarga, perquè vam començar al gener i hem tingut algunes interrupcions per mesures de Covid i això, afrontar la sisena temporada aquí a Sandefjord amb moltes ganes, amb molta il·lusió i a veure què en surt d'aquest any. Molt bé, i tu personalment, com estàs a nivell mental, emocional i físic per començar aquesta temporada? Bé, la veritat és que em trobo molt bé, tant a nivell emocional, a nivell físic vinc de recuperar una lesió que vaig tindre desafortunadament a final de la temporada passada. Vaig tindre una lesió una mica bastant important, que he hagut de passar pel quiròfan i ara em trobo a l'última part de la recuperació, ja començant una mica amb l'equip i intentant posar-me a punt doncs, també amb aquestes 3 setmanes que ens queden prèvies a la competició per intentar estar al servei de l'equip, de l'entrenador i amb molta il·lusió, tant a nivell físic, a nivell emocional, d'una nova temporada i amb ganes de que comenci. I estàs davant d'un nou repte cada temporada, deu ser un nou repte. Enric, mira, jo em trobo moltes persones que quan faig les sessions individuals que quan venen és perquè estan en un mal moment o en un moment de dificultat o que tenen dubtes o les coses no els estan sortint com volen, sí? En general. Evidentment també hi ha qui vol millorar, però és un tret molt comú. Llavors tu em dius, he sortit d'una lesió, m'han hagut d'operar, o sigui, he hagut de fer un treball. Això seria una situació d'aquestes, sí, perquè un s'hi pot trobar amb la seva professió, amb la seva vida personal, però al final és un entrebanc que realment no pots fer allò que vols fer i allò que tens ganes de fer. O sigui, com es porta una situació així, per exemple, amb un futbolista d'una lesió? Bueno, les lesions jo crec que per qualsevol esportista és el taló d'Aquil·les, no? És molt difícil gestionar els períodes en què un esportista està lesionat perquè bueno, et prohibeix del que més t'agrada i del final de la teva professió. No? Hi ha diferents tipus de lesions, les lesions musculars o les lesions d'una curta durada, pot ser unes setmanes, uns mesos, que bueno, segons l'esportista les sap gestionar millor o pitjor. Jo personalment, amb l'edat, n'he pres, tot i que encara no crec que la sàpiga gestionar al 100%, perquè he sigut sempre molt impacient a l'hora d'estar lesionat. He volgut sempre fer de tot i intentar tornar abans, i és una cosa que està molt bé, ficar-hi tot el teu esforç i el teu treball i la dedicació quan estàs lesionat, però has de saber que tot té un procés biològic i que no per voler tornar abans
serà millor, sinó a vegades s'ha de tenir aquesta paciència. Llavors, aquest tipus de lesions s'han de saber gestionar molt bé a nivell emocional, perquè si no llavors poden venir recaigudes. I llavors les situacions de lesions de llarga durada, com és el meu cas, quan et passen, tens 1 o 2 dies de baixón, de preocupació, em ve per davant un període de temps complicat, però després et surt l'instint que tenim, jo crec, tots els esportistes i que ens fa poder competir i ens fa estar a l'alt nivell, no? I portem aquesta dedicació, aquest esforç, aquest treball a la recuperació i a la rehabilitació de la lesió. I al final acabes disfrutant del teu dia a dia dintre de la rehabilitació i si ho saps gestionar bé, a vegades acaba sent una oportunitat també per fer un reset al teu cos a nivell general i donar-li un impuls i tornar encara més fort. I en aquest cas, com he comentat abans, estic a l'últim moment, a l'última etapa de la meva aquesta recuperació, afronto ara arribo als 5 mesos la setmana que ve i crec que a nivell físic i a nivell emocional durant aquests 4 mesos he pogut fer aquest reset que comentava i estic segur que això em permetrà afrontar no tan sols aquest any, sinó els anys que em quedin de carrera esportiva a un millor nivell. I aquest període d'aquests 4 mesos m'hauran servit per preparar el meu cos per rendir els anys que em quedin de vida esportiva. És a dir, que quan es competeix, hi ha partit, els entrenaments i el futbolista se sent realitzat o qualsevol persona amb el que faci, però hi ha moments en què no es pot fer. Llavors, és clau també en aquests moments fer el que toca, perquè és el que deies, inclús dintre de la lesió, amb la recuperació, et pots sentir satisfet amb tu mateix perquè sents que estàs fent el que toca. O sigui, realment, com diem des del món del coaching, no importa d'on vens, no importa on estàs, importa on vas. Llavors, clar, té molt sentit fer bé la recuperació. Sí? Evidentment. Un cop tu estàs lesionat, el més important, i a nivell personal parlo, i segurament també els hi passa a altres esportistes, és saber-te centrar que a dia d'avui tu t'estàs recuperant de la lesió i no oblidar-te ni distanciar-te de l'equip o de la teva competició, si és un esportista individual, però sí d'intentar evadir-te una mica perquè al final, en el meu cas, un jugador de futbol, doncs la rutina diària de vas al vestidor, et canvies, hi ha la xerrada preentreno, l'explicació de l'entreno, llavors una preactivació, vas a l'entreno i quan tu estàs lesionat tu tot això no ho pots fer i has d'anar al gimnàs a fer la recuperació. Llavors aquest impàs de quan els companys se'n van al camp i tu t'has de quedar dintre són moments molt i molt complicats que per això et dic, no és qüestió de dir em fico en una bombolla i no vull saber res de ningú i només em recupero. No, també interactuar amb l'equip, no perdre la dinàmica de grup, però ser fort en aquests moments perquè clar, quan tu veus que se'n van a entrenar i tu t'has de quedar al gimnàs, aquest moment és el que no et pots derrumbar perquè si no, aquell dia que et toca fer una part de la recuperació o no la faràs bé o directament quasi no la faràs i això et comportarà una penalització que et farà tornar més tard o no en les millors condicions. Llavors, les lesions, si es gestionen bé, evidentment ningú les vol tenir i sempre són, com hem comentat abans, el punt més complicat de l'esportista, però són part de l'esport. Evidentment, els cossos no són màquines i a certs nivells de càrrega arriba un moment que falla alguna cosa. Si les prens bé i les prens amb la disciplina i la dedicació que toca, al final poden ser una oportunitat. Veure una oportunitat amb les dificultats. Has parlat molt de... Evidentment, estem parlant que una lesió és a nivell físic, però sobretot ara quan parlaves molt de la gestió dels pensaments i la gestió emocional, o sigui, d'intel·ligència emocional.
Com creus que és d'important la intel·ligència emocional en un esportista professional, en un esportista d'èlit? Per mi és, no sé, no vull categoritzar-ho a nivell de tant per cents, però molt i molt alt. O sigui, al mateix nivell que qualsevol altre aspecte fonamental dintre de, en aquest cas, en el món del futbol, doncs ficaria al mateix tant per cent, al mateix nivell d'important que ser bo tècnicament, entendre el joc, un físic, perquè és que tot primer passa pel cap i llavors es transmet, després es portes als actes, no? Llavors, ja des de fa temps, i crec que mica en mica es va augmentant el nivell de dedicació i d'estudi i d'esportistes que treballen a nivell emocional, perquè és el que em marca la diferència. Jo sempre he dit que per ser esportista d'èlit, aquest exemple potser és una mica dit així entre amics, però o ets molt, molt intel·ligent, que sap gestionar aquestes emocions de manera molt, molt correcta, o no ets tan intel·ligent i com que no dones tanta importància i no tens tants pensaments i no dones tantes voltes a les coses, doncs també aconsegueixes fer borrón i a la següent. I això crec que és una de les coses que marca molt la diferència amb un esportista. No? A nivell emocional, el que sap gestionar-se, el que sap avaluar, avui he entrenat bé, perfecte, això tampoc em fa anar a l'entrenador de demà, uah, que bo que soc, puc fer qualsevol cosa que ho faré bé, no, o sigui, saps sempre estar al nivell que toca, no? I per la part contrària, doncs, quan fas un entreno dolent i el dia següent no vas amb l'entreno dolent del dia anterior, sinó que has pogut fer avalues, mires perquè avui no ha sigut el millor dia, potser no ha sigut culpa teva, potser ha sigut conseqüències del tipus d'exercici o d'una cosa externa, o segurament al final sempre és culpa teva, però que arribes al següent dia i dius no, jo tinc les qualitats, tinc les condicions i avui faré un bon entreno. Ahir va ser un dia diferent i avui em toca rendir al màxim nivell perquè és el nivell que jo tinc i això és molt important. Jo ho he patit a nivell personal que, quan era més al principi de la meva carrera i vaig moure'm fora de Barcelona, recordo dies on arribar a l'entreno i estar molt més nerviós del que tocava perquè el dia anterior no havia sortit com jo volia, no? I ningú m'havia dit res, ningú m'havia... no m'havien creat l'atenció per res, però jo a nivell personal l'exigència que em posava no era la que tocava, o sigui, l'exigència sí que era la que tocava, però no com afrontava la situació després de l'entreno si no havia sortit com jo volia, no? I per això et dic que a nivell emocional crec que és per mi no és un 100%, sinó és una part fonamental, o sigui, és un pilar que s'ha de saber gestionar, perquè si no, i més avui en dia, amb qualsevol disciplina esportiva, molt difícil arribar a tindre èxit. Ara, en el que acabes de passar, passes poquet dels 30, crec, veient la teva trajectòria, amb els coneixements que tens ara, amb l'autoconeixement i amb com veus la importància de gestionar bé pensaments, emocions i saber mantenir una ment recta i enfocada, què creus que hagués pogut passar a la teva carrera si això als 17 o 18 anys ja ho haguessis tingut? És molt difícil dir el que hagués pogut passar perquè, evidentment, no només hi ha mil de condicionants que podrien haver aparegut que no han aparegut i tot i sabent i tenint aquesta experiència, doncs no és res segur, no?
Però sí que crec que si amb 17 anys hagués sapigut o hagués tingut tot el coneixement que tinc a dia d'avui, i no només tenir el coneixement, sinó tindre la capacitat de saber-ho aplicar, perquè ara tinc el coneixement i hi ha moments que tampoc ho sé aplicar, si hagués tingut aquest coneixement i aquesta capacitat d'aplicació, estic convençut que, que potser podria haver adquirit, o sigui, potser haver arribat a llocs més elevats, per suposat. Perquè tu, quan vas marxar d'aquí del Porreig, del Berguedà, crec que encara eres benjamí i vas fitxar per l'Alaví del Barça. Allà et va anar molt bé, perquè jo recordo veure després per la tele el torneig de Bruneta, que vau fer uns recitals, que recordo companys que tenies com el Iago, el Fran, el Boyan, sí? Inclús els periodistes, i me'n recordo del Valdano fer comentaris puntuals sobre vosaltres i sobre tu en concret. Llavors, clar, perquè ets un nen quan tens aquella edat, sí? Llavors, clar, com es porta tot això? Sí? I llavors, com influeix això amb la carrera d'un esportista? O com pot influir? Perquè al final, molts, segons aquell torneig, apuntaven a grans estrelles, sí? I sí que tots heu sigut professionals, però no n'hi ha hagut cap que hagi arribat a ser un jugador, diguem, top o amb un reconeixement mundial molt gran. Bueno, jo la meva experiència en el Barça és una etapa que recordo molt positiva i amb molta felicitat, però també molt dura i amb unes exigències i amb una pressió a unes edats que crec que no són bones i que et marquen, no? També depèn la persona. A mi personalment, doncs, sempre he donat moltes voltes a les coses i potser pensant més del compte i no ara, sinó quan era petit també. Llavors, clar, això quan tens 25 anys t'afecta, però fins a un punt. Però quan tens 14 o 15, doncs, o 12, quan vaig començar, t'afecta més i no ho saps gestionar tan bé. Llavors, bueno, ja et dic, va ser una etapa molt i molt maca, on va haver moments molt i molt macos i que sempre recordaré, i al final, si he pogut viure i disfrutar del futbol i gaudir del futbol, ha sigut gràcies a que vaig estar tots aquells anys al Barça, però també si ara els hagués de tornar a començar, doncs els voldria viure d'una altra manera, saps? O sigui, els voldria gaudir més i sobretot intentar evitar aquests moments no de patiment, però sí d'aquesta pressió que no tocava viure en aquell moment, no? I això no vol dir de no implicar-me al 100%, o sigui, implicació màxima, treball al màxim, disciplina, exigència al màxim, però relativitzant les coses i donant-li la importància que toca a cada cosa que es fa, no? Llavors, bueno, no tothom sap el que és estar dintre el Barça i és difícil, no?, fer el pas d'un poble com Puig-reig a un club com el més gran del món o dels més grans del món. Vas d'un lloc a un altre i allò és la selva. Llavors, bueno, sobrevius de la manera que pots. Pots fer un petit repàs a la teva trajectòria, perquè llavors has estat en diversos països, inclús a algun altre continent, jugant. Sí? Un breu repàs dels llocs on has estat i què hi associes a cada una d'aquestes experiències. Sí, de manera ràpida. Com m'has comentat al principi de l'entrevista, vaig començar amb 5 anys aquí a Puig-reig. Vaig estar 4 anys al club i amb 9 anys em va vindre a buscar el Barça. Vaig fer un període de prova de 3 dies i vam decidir que tenia les qualitats per incorporar-me i ja vaig moure'm cap a Barcelona. Vaig estar fins als 18 a Barcelona i als 18 vaig marxar a Holanda. A Holanda vaig estar a Breda, al NAC de Breda. Vaig estar 2 anys allà i també, la veritat és que molt positiu, una experiència molt bona. Marxar de casa amb 18 anys no és fàcil. Avui en dia
les tecnologies han millorat molt, però el 2008 ja hi havia tecnologies, però no les que hi ha a dia d'avui. Però bueno, va ser una experiència positiva, moments també molt i molt bons i moments també durs, perquè però, bueno, ets un adolescent i et comences a perdre tota l'adolescència pel que has apostat, que és el futbol, i que al final et retorna moltes alegries, no? Però quan estàs fora de casa sol, doncs hi ha moments que no són tan macos com sembla que són des de fora. D'allà em va sortir l'oportunitat d'anar a Anglaterra, i vaig decidir anar-hi. Vaig poder viure un any a la Premier League, un país, una cultura, un futbol que per mi és únic i hi haurà moltes discussions que cadascú tindrà la seva opinió, però per mi Anglaterra i la Premier League és futbol pur i si jo pogués triar, voldria jugar sempre a Anglaterra abans que a qualsevol altre lloc. I allà vaig tindre una lesió complicada que se'm va complicar més, em vaig trencar l'escafolla del peu i vaig haver de passar per quiròfan 3 vegades, no se'm recuperava bé, i quan vaig recuperar-me el segon any, a final de temporada, se'm va tornar a trencar l'escafolla. I llavors acabava el contracte i vaig tornar cap a casa. Vaig tornar cap a Barcelona sense club, amb 22 anys i amb moltes ganes de jugar, però amb un malestar que portava un any i mig posant el peu a terra i cada dia que em despertava amb males sensacions, i ja no era tan sols tornar a jugar, sinó poder-me despertar, posar el peu a terra i que no em fes mal, no? I, doctors que em deien que no podria seguir jugant perquè s'havia calcificat l'os, o no sé què passava, que no arribava prou de sang i que això no era recuperable, llavors que a nivell professional seria molt difícil que pogués tornar a jugar, però gràcies a la implicació i a la dedicació i al no parar-me allà, doncs vaig recuperar-me i vaig passar 2 anys i mig aquí a Catalunya, on vaig estar a l'Olot, que va ser una experiència molt i molt bona perquè va ser tornar a jugar, tornar a disfrutar. Vaig anar a Cornellà l'any següent, també em vaig trobar amb un vestuari molt i molt maco i aquests 2 anys vam aconseguir ascensos, per lo que van ser 2 anys molt i molt macos, però com vaig viure molt bons moments dintre el camp, van ser massa pocs perquè les lesions em seguien donant problemes, no al peu, però sí a nivell muscular, el meu cos no responia. I amb 25 anys, 24 anys, vaig plantejar pensar que no estava per competir a l'alt nivell i vaig decidir tornar una mica més a casa, no? I vaig començar a jugar a Manresa, a acabar la carrera que havia començat, i va ser fer aquest pas i que les lesions desapareixessin. Potser, no sé, em vaig treure una responsabilitat, una pressió que arrossegava i tornar a disfrutar, tornar a passar-m'ho bé. Sí que és veritat que havia baixat moltes categories, però va ser mig any molt i molt maco a Manresa. Recordo molt bons moments amb companys que ens ho vam passar molt bé. I en aquell mig any em va sortir l'oportunitat d'anar als Estats Units a una lliga per sota de l'MLS, que avui en dia està creixent molt. Quan vaig anar jo encara no era tan potent, i vaig fer mig any als Estats Units, a viure l'experiència també vaig anar. I m'emporto coses molt positives. Evidentment no vaig viure l'experiència americana de pel·lícula, perquè vaig anar a una ciutat no gaire maca, en totes les que hi ha, però vaig poder veure molts llocs als Estats Units, vaig jugar contra universitats, vaig veure el que és la vida universitària. També vaig poder conèixer una cultura diferent i una experiència també molt positiva. I al Real d'allà em va sortir la possibilitat de vindre a Noruega. I
i vaig prendre la decisió de venir cap aquí, una mica sense pensar-ho gaire. Mai havia perdut l'esperança de tornar a competir a l'alt nivell i llavors, per molt que estigués fent altres coses, estudiant, començant a treballar i tal, el meu cap encara era jugar i tornar a estar a nivell professional, no? I quan em va sortir això d'aquesta possibilitat de venir a Noruega, vaig venir. Sí que és veritat que el primer any em va costar una mica, sobretot a nivell emocional. Em vaig ficar un altre cop una altra pressió que no em tocava, ni canvien dit ni donat. I el primer mig any em va costar, però sense saber com ni què vaig fer. Vaig fer un clic i a partir del mig any vaig començar a disfrutar, a jugar i aquest any serà el 6è any. I he conegut una altra cultura, un altre país, una ciutat on em trobo com a casa i ara per motius de Covid és més complicat, no? El fet de poder viatjar, però no em sento lluny de casa perquè en un moment puc baixar, veure la família, veure els amics a l'entorn i ja et dic, em trobo com a casa i aquest any és el meu últim any de contracte, l'afronto amb moltes energies noves, amb moltes energies renovades i amb moltes ganes, amb una edat ja una mica més veterana, però amb l'il·lusió de quan tenia 20 anys i me'n vaig anar a Anglaterra a lluitar, a intentar jugar a la Premier League, no? I aviam què passa. Encara sento que tinc les ganes de fer les coses ben fetes perquè al final el rendiment sigui el bo, no? I mentre això duri i ho pugui mantenir i el cos i el nivell futbolístic em doni, doncs seguirem intentant estar en actiu. Molt bé, una bona trajectòria. Enric, amb tot aquest temps, per curiositat, quin company d'equip has tingut que potser la majoria coneguem o contra qui t'has enfrontat així d'algun jugador de renom, sí? Algun referent que tots puguem conèixer? Què t'has trobat durant aquests anys? Bueno, una mica de tot, no? Sí que a nivell professional d'alt d'això, tampoc, així molt conegut, tampoc vaig arribar a tastar-ho, no? Perquè ho vaig tastar, però no vaig poder assegurir. A Holanda vaig jugar pocs partits, a Anglaterra sí que a Birmingham aquell any va vindre jugadors que en el seu moment eren de renom, perquè el meu company al costat meu se sentava en Gleb, que va vindre cedit del Barça. Evidentment, el Barça no va tindre un rendiment òptim, però l'Arsenal era... el Barça el va fitxar de l'Arsenal, llavors d'això va vindre Nicolas Sigic, ho va fer Martins a mitja temporada i a l'equip ja hi havia jugadors reconeguts a dintre d'Anglaterra que no eren tan coneguts fora d'allà, no? I allà, sí, vaig viure experiències i veus com van els vestuaris a aquests nivells que m'impactaven una mica, no? I que és el que et comentava, que hòstia, estàs una mica massa nerviós de dir estic aquí dintre i aquesta gent està movent unes coses i està fent unes coses que no són rares, però vull dir, em trobo que encara no estic al seu nivell, potser, saps, amb tot. I d'Anglaterra és on potser m'ha marcat més, també, perquè va ser el salt més gran i recordo un jugador irlandès, no... Sí, irlandès. Crec que irlandès, que era el capità a part, i era molt exigent i per mi, jo ara em veig que potser faig una mica el mateix, no? Però clar, o sigui, et veu un escocès, amb accent escocès, et comença a fotre crits
i tu tens 20 anys, no estàs en confiança i tal, i recordo pues, que, hòstia, anava als entrenos que la que em tocava anar amb ell o contra ell no, perquè llavors no em deia res, no? Però que sí, que estava pel voltant o ens creuàvem pel passillo i tal, doncs una d'això dintre l'estómac que no era agradable en aquell moment. Però que en cap moment ho feia amb mala intenció, ni molt menys, saps? Al final això és la competició i inclús crec que avui en dia s'ha perdut una mica per voler ser massa políticament correcte amb tot, i que fa falta, no? Quan ets jove no s'ha de patir, ni molt menys, però sí que t'has de sentir exigit pels veteranos i per l'entrenador i per l'entorn, sempre quan respectant i no faltant, no? I crec que potser avui en dia s'ha perdut una mica això. Abans hi havia una mica més la disciplina. Crec que avui en dia els joves pugen amb unes facilitats que no no crec que siguin bones ni per ells ni pel món de l'esport en general. Llavors, en el seu moment jo vaig tindre aquests moments no de por, però sí de nervis a un nivell alt, però passats amb el temps els agraeixo perquè em van fer més fort i em van fer valorar realment el que havia de valorar en el seu moment, no? I tindre un respecte al que porta una carrera i el que en aquell moment és una persona, un jugador important i veterano que té, a part del joc, doncs té aquesta funció també entre els equips, no? I et dic, crec que això s'hauria de recuperar una mica a tots els equips, no només els professionals, sinó els amateurs també, sempre respectant i mai mal faltant. Però sí que això, respectant una mica les jerarquies dels vestuaris, crec que és una cosa que és important que recuperi. Sí, no, segurament cadascú a la llarga també es va posant al seu lloc. El que arriba massa pujat ja d'alguna manera s'acaba situant on li toca. Enric, vist des de fora, clar, sembla que una persona que aconsegueix jugar a futbol de manera professional, evidentment és un gran èxit, però sembla que tot sigui maco. Sí? Fa el que li agrada, jugar a futbol, i mira, ha estat vivint a Holanda, a Anglaterra, ha anat als camps de la Premier League, a Estats Units. Però què es sacrifica quan es tria aquesta opció? Es sacrifica moltíssim a tota la teva vida d'adolescent, a la meva vida de nen també, perquè jo des dels 9 anys, doncs, els 4 primers anys del Barça, quan sortia del col·le, doncs el meu pare, la meva mare, em baixava a Barcelona i tornàvem a les 11 de la nit. I anar a jugar a la plaça doncs, ho podia fer un dia a la setmana. Quan vaig començar l'ESO me'n vaig anar a viure a Barcelona. Allà també, vull dir, totes les primeres festes que comences a sortir, que et relaciones amb gent dels altres pobles i coneixes nova gent, doncs en el seu dia podia fer molt poc. Sí que és veritat que et recompensa moltíssim i a mi acabar un partit i haver jugat bé, sigui al Manresa quan jugava, o ara, o a Birmingham, o al Barça, em pagava tots aquests sacrificis que feia, no? Perquè és el que més t'agrada i la satisfacció d'acabar un partit i estar al vestuari i dir, uah, que bé que m'ho he passat i com he gaudit jugant, doncs no m'importa renunciar al que faci falta, no? Però, evidentment, doncs, m'he hagut de perdre molts moments d'estar amb els meus, amb els amics, amb la família, del teu entorn, de casa meva, de Barcelona, de Porreig, de la Costa Brava, que és on m'acostumo a moure, i renuncies a tot això, no? Però per altra, doncs, la satisfacció
i el nivell de vida que et permet doncs, viure dintre el món de l'esport, doncs crec que bueno, acaba compensant. Però sí que és veritat que bueno, doncs, avui he tingut un diumenge en solitari, que si estigués a Puig-reig doncs hagués dinat amb els meus avis, amb els meus pares, amb la meva parella, i si hagués sigut tarda que es pot anar a futbol, hagués anat al futbol amb els amics, saps? Llavors, vale, no ho puc fer, però si ahir no vaig jugar però hagués pogut jugar i hagués fet un bon partit, doncs avui hagués tingut un bon diumenge també, saps? Que també l'he tingut, no? Però bueno, no és... no, o sigui, és maco i som afortunats, però a la vegada doncs, també renunciem a moltes coses, no? Sí, perquè això que has comentat, l'últim, estic sol aquí durant tots aquests anys, deus haver estat moltes èpoques sol o vivint sol i sense tenir, com dius tu, ni la família ni els amics a prop, i amb una edat que ets molt jove. Com es porta això? Sí, doncs, bueno, això ara ja, doncs, després de tots els anys, estic més acostumat i no tinc aquella ansietat o aquelles ganes de fer coses d'adolescent, de noi de 20 anys, perquè els gustos han anat canviant i ara gaudim d'una altra manera, no? Que no vol dir que no les fes si estigués aquí, però sí que recordo amb molta duresa el primer Nadal, perquè quan jo vaig marxar del Barça a Holanda va ser un estiu i va ser tot molt ràpid, d'avui per demà vaig agafar la maleta, vaig marxar, no vaig tindre temps d'adonar-me'n de que marxava, no? I va ser tot molt maco també, de cop estàs al Barça i el Barça és el millor lloc on pots estar. Però bueno, vaig a un club de primera divisió d'Holanda, amb un estadi molt guai, amb un primer equip, amb jugadors professionals, amb unes rutines diàries professionals, que fins a aquell moment jo havia sigut juvenil i anava a entrenar a les tardes i al dematí al col·le. D'allà passo a viure professionalment, anar a esmorzar, a entrenar, a dinar, a tindre unes condicions laborals molt guais i que em va il·luminar, però va arribar a Nadal i a Holanda es fa un peron d'un mes o 3 setmanes en funció de la temporada i ens van donar 10 dies de vacances, crec, i jo vaig vindre a casa, passar els Nadals, i el dia abans de Reis que em tocava marxar i vaig marxar a Màlaga a fer un mini stage de preparació abans no tornàvem a arrencar. Aquella setmana la vaig passar fatalíssim, perquè havia estat 10 dies a casa amb els amics, sí que també són dies de Nadal, on és molta família, moltes amistats, moltes estones d'oci, no? Perquè la gent també tenia vacances en el seu moment. I el marxar em va ser molt dur, aquella va ser la primera patacada forta a nivell emocional. I posteriorment va vindre l'estiu, que el vaig acabar al maig, i a finals de juny ja tornava a estar a Holanda, i clar, ja pràcticament no havia tingut estiu, tot el juliol, tot l'agost. Era el primer any que hi havia Facebook, tothom penjava fotos al Facebook, jo a Holanda. Va ser un estiu complicat. I ara veig que els meus amics fan coses també, però com et dic, tinc una enveja sana i no em provoca un malestar aquí a dia d'avui. Llavors, això, amb el pas del temps i amb l'edat també veus que evidentment et perds moltes coses, però que no passa res, que quan tornis també les podràs gaudir. En quina mesura creus que és important tenir uns certs hàbits o la disciplina en l'esport professional, i segurament ho podríem extendre a qualsevol altra activitat, però quin pes creus que té la disciplina amb el progrés personal i professional? És que qui no té disciplina no pot estar dintre del món de l'esport d'èlit. Sigui primera divisió de Noruega,
tots podran, tothom pot saber que el futbol noruec no és el referent a Europa ni molt menys, però bueno, et demana que tinguis aquesta disciplina, si no tampoc pots estar-hi un any, pots estar-hi 2, però no pots estar-hi 10. Llavors, jo quan estic en competició, a nivell diari sempre tinc una disciplina perquè tinc uns hàbits, perquè he crescut sota una disciplina ja molt exigent, que és la que et marca l'esport, però quan estic en competició molt més. Llavors la meva vida aquí a Sandefjord és molt rutinària. O sigui, tot i tenir, els meus dies, els meus hàbits, els meus actes, la meva preparació és molt, molt rutinària seguint el que necessito fer i això crec que és el que em permet estar any a any competint i podent jugar. No? Si no tens la disciplina, si no estàs disposat a renunciar a tot això, si no estàs disposat a entrenar més del compte, si no estàs disposat a acceptar crítiques, a voler millorar, a cuidar-te a dia d'avui amb molt més aspectes que van sortint cada dia, que a nivell psicològic, a nivell nutricional. Si no estàs disposat a fer tots aquests esforços, és que ja no t'agrada l'esport, o bueno, t'agrada l'esport però no t'agrada l'esport d'alt nivell, perquè l'esport d'alt nivell requereix d'exigència, i 2, que si t'agrada, o ets un privilegiat o no tindràs... veig molt difícil que tinguis èxit. Llavors, a nivell disciplinari, crec que, ja et dic, la meva vida a Sandefjord és una rutina molt semblant, però perquè és la que em marca la meva disciplina, o sigui, el que necessito per estar al 100% al màxim de temps possible. I, de fet, la nostra ment estima els hàbits, sobretot la ment inconscient, perquè així no ha de gastar energia en pensar què fer. Llavors, es tracta d'anar canviant aquells hàbits que no són tan bons i substituir-los pels hàbits que sí que ens fan créixer i avançar cap allà on volem. Llavors, clar, des del meu punt de vista, la disciplina és clau. Amb tota aquesta carrera, Enric, quin creus que és el teu gran aprenentatge? El que t'emportes que hi ha com algo que has integrat a nivell de coneixement, què creus que és el més important? Sí, jo crec que és això el que dius, no? Tot el que m'ha anat passant m'ha forjat la meva personalitat, no? I crec que estic preparat per afrontar moltes coses que em vinguin a la vida, que la vida no és fàcil per ningú. D'una manera no diré més o menys que altres persones, però crec que gràcies a totes les circumstàncies que m'he trobat durant aquest camí que m'han passat, doncs estic preparat per afrontar-les i per superar-les, no? Quan et passen coses a nivell futbolístic, t'afecten molt perquè al final és el que tu més desitges, és el que més vols. Llavors, tot el que em passa fora de nivell de futbol també em dol molt i em fa mal, però poques coses han arribat a fer-me tan mal com el dia que vaig marxar del Barça, com el dia que vaig veure que la meva carrera no seria a les lligues màximes a nivell europeu o a nivell mundial. Tot això doncs, va tindre un efecte en mi que avui en dia m'ha fet o em fa, crec, afrontar problemes i situacions que tindré al llarg de la vida de manera amb més energia i amb menys, no sé si por és la paraula, però sí, amb menys pors per afrontar-les. I també el que més m'agrada del que m'ha passat al llarg de la carrera és que les lesions em havien portat per un camí quasi
sense sortida i en comptes de rendir-me o de dir, doncs, me'n vaig per una vida que no toca o tinc hàbits que no són els que hauria de tenir, sinó doncs, vaig afrontar-los i mica en mica doncs, he pogut o estic podent tenir una carrera que també és a nivell professional, no? Que no em permetrà doncs, tindre la carrera brillant que hagués somiat potser, però al final, doncs, si d'aquí 3-4 anys o els que siguin acabo la carrera doncs, amb totes aquestes experiències i amb molts anys al primer nivell, doncs, a nivell de futbol noruec, doncs, bueno, crec que vaig superar un moment on com t'he comentat, no? Semblava que el camí s'acabava i vaig poder trobar-hi la sortida. No? I això doncs, també em reconforta bastant perquè hi ha hagut molts casos de jugadors on amb 22-23 anys apunten moltes maneres i pel que sigui doncs, cauen a categories inferiors o lesions també i en comptes de tindre la perseverança que toca, doncs això, se'n van per camins que no toquen i acaben bueno, deixant el futbol i inclús l'esport amb una edat molt i molt avançada. Els que abandonen mai guanyen i el que guanya mai abandona. Anem també a l'altre costat per un moment i per anar acabant. Algun èxit, algun moment que recordis especialment per sentir-te molt a gust o per sentir-te que fes les coses bé o que t'havies sortit bé, perquè segurament també durant aquests anys has tingut molts moments d'aquest tipus. Ens en pots citar algun i com es viu, així a nivell d'esport, tenir allò que vols? Sí, bueno, aviam, jo no tinc un currículum on et pugui treure moments de guanyar coses importants, ni molt menys, per la qual els meus moments on més bé m'he sentit i més reconfortant m'he sentit han sigut doncs, després de passar períodes així llargs, que no és que hagi patit, perquè hi ha gent que pateix coses molt greus, però bueno, a nivell professional, a nivell esportiu, quan estàs lesionat de llarga durada, estàs patint, estàs en moments d'incertesa, estàs en que no saps si podràs tornar i els meus moments així més de felicitat han sigut aquests, no? Quan he pogut tornar, he pogut refer una situació on veia que no me'n sortiria o que passaven els dies, passaven els mesos i no millorava i poder tornar a disfrutar d'això, de jugar amb llibertat i passar-t'ho bé i arribar al vestuari i dir, hòstia, això és el que realment m'agrada, saps? I no cal celebrar-ho, sinó arribar a casa, asseure al sofà i dir, avui, aquesta tarda, doncs, ha anat bé i tens una satisfacció interior que bueno, compensa doncs, tota la resta. No? I els meus moments més importants doncs, al llarg d'aquesta trajectòria han sigut aquests. No? Quan després d'un període difícil he pogut tirar-lo endavant. El que he comentat fa uns moments, el primer any de vindre aquí a Noruega, el primer mig any, no me'n sortia, no me'n sortia però per res i reconeixia 100% que era jo, vull dir, jo entrenava i no em sortien les coses, no tenia confiança, estava bloquejat. Doncs l'entrenador va tindre la paciència que tocava i vaig fer un clic i vaig dir, ara no tens confiança, ara no tens el nivell que tu tens de normal, et poses al món de treball i corres, recuperes pilotes, saltes, ets el jugador més agressiu que hi hagi al camp i a partir d'aquí vaig recuperar la confiança. I recordo un partit que just tornava d'una lesió i em jugàvem molt perquè
perquè estàvem en la lluita per pujar, per posicionar a primera, i que vaig passar d'estar lesionat a jugar titular. I recordo la nit anterior de dir, hòstia, truques a l'entrenador i li dius que no pots, que no estàs preparat. I a aquest nivell, i arribar a la Casusa a escalfar i dir, ja no hi ha volta enrere. I és que són frases que tinc gravades, que em deia interiorment, no? Ja no hi ha volta enrere, ara ja estàs al ruedo. O sigui, i va sortir un molt bon partit, vam guanyar, i recordo que els minuts finals em van canviar i quan em van canviar vaig... un d'aquests moments, no?, que acabes i dius, buah, això és el que realment em dona la vida, no? És l'adrenalina, és la competició, és el que em fa estar viu, no? Enric, per acabar, perquè sé que també, tot i que no es sol associar a un futbolista a ser un lector, sí? Sé que en més o menys mesura també llegeixes. Un llibre, recomana'ns un llibre. Bé, m'agradaria llegir molt més del que faig i, de fet, ara faig una ullada pel meu petit pis d'aquí i puc veure 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 llibres, però no me'ls he llegit tots. Per això et dic que m'agradaria llegir molt més del que d'això, però el que sí que estic llegint des de fa temps, i no perquè no l'hagi acabat, sinó perquè crec que és un llibre que s'ha d'anar repassant i l'he començat han anat endavant i enrere, que també me'l va recomanar un entrenador que vaig tindre aquí, un entrenador anglès que va estar 3 anys amb nosaltres, ara està en un altre equip, La paradoxa del ximpanzé. És un llibre que m'ha ajudat a entendre una mica a nivell emocional com funciona el nostre cap. Està molt, molt ben explicat i el faig servir aquest últim mes de desembre, quan estava a casa, que no podia moure gaire. Llegia capítols per recordar com he d'actuar. T'ho explica de manera molt, molt fàcil que t'ajuda molt, la veritat. I aquest és un llibre que recomanaria a molts esportistes, perquè estic segur que el podrien ajudar a aconseguir els seus objectius. Segurament també, encara que les persones no siguin esportistes, també és un molt bon llibre. També, totalment, sí. Jo l'utilitzo amb amics que de vegades parlem i tenen problemes de feina o problemes amb la parella i els intento replicar les paradoxes que dona el llibre i sí, l'he aplicat a nivell professional i a nivell personal, també fora de l'esport, no? Molt bé, Enric, doncs moltes gràcies. Desitjo que aquestes setmanes que venen tinguis el temps i tot et surti com tu vols per posar-te a punt i que tinguis una gran temporada. Moltes gràcies.